A la vigília de la visita dels Reis Mags de l'Orient, la plaça de Crist Rei de Manresa va acollir una nova concentració de suport als presos polítics convocada per l'ANC i Òmnium Bages. Desenes de persones van exhibir llaços i bufandes de color groc demanant la llibertat dels presos polítics. El mateix dia, Oriol Junqueras havia declarat davant del Tribunal Suprem. Mentre no es coneixia encara la decisió del propi tribunal sobre la llibertat o no del qui fou vicepresident de la Generalitat, les perspectives per a l'organització no eren bones. Que quan veus els plantejaments que fan, doncs, quan et crees expectatives de que potser doncs, aquesta vegada els deixaran, o el deixaran en aquest cas en concret amb l'Oriol Junqueras, doncs, normalment es frustren, perquè doncs, fan servir els mateixos arguments. Fan servir els mateixos arguments de sedició, que pot reincidir en el delicte, coses tan esgarrifoses que doncs, al final et fan tornar a la realitat, que és la seva realitat. No? L'acció va servir també per promocionar la iniciativa de les entitats independentistes de demanar la màxima presència del color groc a la cavalcada que aquest divendres es farà perquè es puguin projectar el missatge a través de les retransmissions de l'arribada dels Reis. Respecte d'aquest fet, l'organització de la cavalcada de Manresa se'n desvinculava anunciant que ja tenen prou feina i desitjant que la gent vesteixi com vulgui. També l'Ajuntament de Manresa, cosa però que no preocupava a l'ANC. Entra dintre de la normalitat. Una cavalcada és un fet ciutadà molt enfocat, o bàsicament enfocat de cara a la canalla, de cara a la quixalla, i és veritat doncs, que ha de tenir un desenvolupament normal. I en aquest cas l'assemblea el que no farem és distorsionar aquest funcionament de la cavalcada. El que sí que volem posar de manifest d'una manera clara és que nosaltres continuem reivindicant la llibertat dels nostres presos polítics i aquest és un bon moment. Per tant, el que demanem a la gent de forma democràtica és que exterioritzi aquest sentiment, per tant, que porti tota classe d'objectes, de bufandes, de folars, de capells, de color groc, i que vagin al final a la plaça Major, perquè a la plaça Major hi haurà, al final de tot, un esclat de groc important. El color groc està garantit aquest divendres al vespre a la plaça Major, si més no, en un moment el cel es taparà d'aquest color.